El felí de Ford ressorgeix com l'au fènix després d'uns anys de l'ostracisme, convertit ara en un atractiu SUV, compacte, transgressor i innovador. I no ho diem només per incorporar la tecnologia Mild Hybrid combinada amb el destacable motor 1.0 de gasolina EcoBoost, sinó que ho fa amb un ampli ventall de tecnologia i espais d'emmagatzematge realment sorprenents.